like there's no tomorrow. Mesos i mesos de dur treball. Sang, suor i llàgrimes. Tot per arribar a l'esdeveniment més important d'aquest estiu. Les festes de la Mare de Déu de Gràcia. Estic preparat. I és que queda no res per a que s'inauguren oficialment les festes de la Mare de Déu de Gràcia 2015 a Vila-real. Però abans hem de fer una parada important en el recinte de la vila, en el muntatge de Carafals. Per a què? Pues per a que els aficionats als actes taurins puguen gaudir d'aquestos. Uns actes taurins que en aquestes festes en tenim prous. Per una banda, tenim les vaques enfundades el segon divendres de festes en les disfresses, després de les disfresses a la una de la matinada. També tenim el tradicional bou per la vila i la prova de vaques, i com no, es bou envolats i l'encierro de bous envolats que es celebrarà així, el dimecres per la nit. Tot això, així, és al recinte de la vila, on tindrà lloc. Bueno, hem vist que el sistema de polea no l'heu utilitzat, eh? Així... No, va tot a mà, tot a base de força, i amunt. Sí. Quina penya sou? Nosaltres som la penya Puig a les 6 i mitja. A les 6 i mitja? Sí. Ah, bueno, pues casi. Sí, ja. Això és que passa, que si no sempre tenim l'excusa de per què has arribat a esta hora? Bueno, va, voy a usar. Claro. I és el límit, hi ha que aprofitar. Un nom molt original, eh? Sí, pues sí. Bueno, heu tingut molta sort, eh? Perquè així esteu... Sí, bueno, ja queda, ja estem en l'últim. Ja després per acompanyar farem una cerveseta i un tros de coqueta i ja... Que en veritat que per això esteu tots així, per lo de després. Estem quasi tots. És que falteu molt mal, eh? Molt mal. Ja han passat les 6 i mitja. O sigui, ja no n'hi ha excusa, ara ja no n'hi ha excusa. Com se presenten les festes, a veure, conta un poc. Bueno, en principi bé. Sí. Molt bé, perquè està tot programat ja ho tenim tot al puesto i tots tenen ganes. Esperem que el temps ens acompanyi. Sí, esperem que sí, perquè no està tampoc molt bo, eh? Està molt clar, però esperem que ens acompanyi. Pues sí. Molt bé. Moltes gràcies, a acabar bé i a acabar bé lo de després, eh? Vinga, molt bé, gràcies. Just watch.
since I came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father, he told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. Bueno, tema ahí. Yo no soy de la Peña Piló. Res. Pero a tú tan contratada así. A ver. Para que falche el carafal, ¿no? Y así estás, sí, tú apretando la tuerca, sí, muy bien apretada. Sí. Claro, sí, ¿no? Claro, para que no se caiga. Pero así de buen que eres el ingeniero. Qué va, venga. Eso es un don que me pone, pero que no. Yo ayudo y ya está. Toches años así, ¿no? Todos los años. Todos los años. Claro sí, sí. A montar y a desmontar y a todo lo que haga falta, así en el carnaval. A todo lo que haga falta, claro. Claro sí. ¿Cómo estamos? Se presenta en el feste, ¿sabes? Cuéntame. Pues muy bien. De ah, momento, ya, muy bien. Sí. Esperem que no ploga, que no facha molta calor, ¿no? Muy bien. Que facha una temperatura. Que esté todo buena. Bien, sí, sí, sí. Claro. Pues dale, acaba de apretar la turca y esperen que no se caiga, ya pero, va, Pero mira que la voy a apretar bien, Mira, mira, He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. Este más sí, en el carafal de la Peña en la Contra. És un dels jocs més privilegiats d'aquest recinte de Carafals perquè ens trobem així a no res, a escassos metres del piló del Bou. Veiem com estan ficant un dels barrots que va per dalt, que col·locarem el sostre. I a veure si algú ens pot contar com era això, que la Peña de la Contra sempre està proper del piló. Què passa així? Tenim enxufe. Vaja. Som quatre llumeros i algo tenim que tindre. Claro, els llumeros tenen enxufe. És que si no, no sé com... No seria... No podria ser d'una altra manera. Home, el puesto és bo, El puesto no us podeu queixar. Sí, últimament no ens poden queixar dels puestos que... Passat, és possible que esteu allí, veritat? Però estem els segons. L'anterior vam estar al cantoner d'ahir davant. Sí, sí, sí. I vam estar a este. Bueno, comprovar... Que l'any que ve lleven el piló i fiquem el carafal motro. Al mig, claro, i dins el piló, al millor, no? No, amorarem així, als pilars, esto. Ja està, perfecte. En volem així el carafal. Això és ferro, ferro, hem pogut comprovar, Sí, sí, està que sí, ho heu vist? Muy bien. Si heu de Setmana Santa, farem uns costaleros. A més de veritat. Bueno, pues deixem així la Peña de Contra que acaba de muntar el carafal i no res, que a passar unes bones festes. Moltes gràcies igualment. When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretend? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. Is like a genie in a bottle, yeah, yeah, cause I'm the wizard of love, and I got the magic wand. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretend? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader.
me love and affection. Baby, did I mention you're the only girl for me? No, I don't need a next one. Mama loves you too, she thinks I made the right selection. Now all that's left to do is just for me to pop the question. Oh, I think that I found myself a cheerleader. Posem punt i final a aquest muntatge de Carafals, però vostès no se'n vagin d'allí, perquè continuem amb més actes, així, en TV4. Like there's no tomorrow.